vivido. A mi també em van rondar, i molt ben rondada. Tots els nois del poble em van cantar cançons. Així d'un grup per totes les festes, que no hi era músic, ballàvem a casa a trobar. Una sala molt gran que hi era. I totes les parelles ens reuníem allí. I els nois ens venien a buscar nois a casa. Només hi presentàvem com ara fan les dones, se'n van ells a ballar. Els nois ens eren de venir a buscar a casa, que no hi anàvem. A mi també em van rondar, i molt ben rondada. Tots els nois del poble em van cantar cançons. El ball ho feien a Xuquín, tocava el cordelló, en una casa gran, i hi una mala sala. Allí acudíem tots. Quan ens veiem a buscar no hi anàvem, si no hi anàvem. Podeu, no ens deixaven sortir com ara. Érem més recatats. Nois i nois, tots. Als 11 de la nit, si no hi eren tancat les portes de nenes. No ballaven, ara quan comencen a ballar així, som a una o dos, potser hi ponen. Als 5 del matí un 6 o s'hi paren. Aleshores els nois a la una retiro. No ens deixaven insultar com ara, no. Respecte. Cuéntame cómo te ha ido.